quina és la situació actual d'automotiu i servicios, tant econòmicament com laboralment com comercialment? Pues a veure, econòmicament tenim la situació que hem passat del Covid. De totes maneres, som una empresa que fem bé la feina que teníem fins ara, tenim una posició dominant, no dominant, sinó de pòdium al mercat, i això ens dona una miqueta de coixí per intentar suportar els efectes dolents, si em permets, econòmics del Covid. Laboralment, puc estar satisfet de dir que avui en dia tothom, tots els treballadors de l'empresa tenim feina. He comentat abans que hi ha gent que està incorporada al 100%, gent que potser està al 50%, però tothom té feina i a curt plaç i a mig plaç aquesta situació es convertirà en que arribarem al 100% una altra vegada i continuarem amb el capítol que ho vam deixar. Tenim molta feina i hem de continuar a retomar-la. En quant financerament, òbviament tot afecta, però això no serà un impediment per continuar endavant.